Ponta! Pum! Pum! Ragata! Passa a mulher! Passa o homem! Mano! Pam! Doble 70! Du, du, du! Pra! Um! Dó! 5, 6, 7, 8! 1, 2, 3, 5, 6, 7! Dile que não! Mambo! 5, 2, 8! 1, 2, 8, 5, 6, 7! 1, 3, 5! Diagonal! 5, 7, 1, 5, 6, 7, 1. Ok? Music.